En diverses cultures antigues es resolien equacions com aquesta per mitjà de raonaments geomètrics. Ells ho entenien com un quadrat de costat x i dos rectangles de costats 1 i x, i sabien que les àrees de les tres figures sumaven 8. Reorganitzant les figures, concloïen que la x havia de ser 2. Cassius, la teva missió serà aprendre a reconèixer i resoldre aquest tipus d'equacions. La vida és un repte. Les mates també. Quin és el repte d'avui? Equacions de segon grau! Preparats per entrenar la ment? Benvinguts al Gimmates! Cassius? Sí. Ja pots entrar a la sala de flexibilitat. Una equació de segon grau o quadràtica és una equació polinòmica en què el grau més alt dels monomis que la componen és 2, és a dir, x al quadrat. Busca la motivació per aprendre i millorar, que aviat en trauràs resultats. Així, tornant a l'exemple inicial x al quadrat més 2x igual a 8, veiem que la variable de grau 2 que tenim aquí és x al quadrat. Efectivament, ens trobem davant d'una equació de segon grau. Ara, resolem-la. No hi ha un únic camí per arribar a la solució. Al llarg de la història s'han creat diversos mètodes per resoldre equacions de segon grau. De fet, l'equació que ens ocupa, x al quadrat més 2x igual a 8, és un cas prou senzill que potser, per tempteig, ja podríem resoldre. Ho intentem? Estem buscant un nombre que, elevat al quadrat i afegint-hi el doble del nombre, ens doni 8. Com que 8 és un nombre no gaire alt, la intuïció ens diu que la x hauria de ser un nombre petit. Provem amb l'1? 1 al quadrat més 2 per 1 és igual a 8? No funciona. I si provem amb el 2? 2 al quadrat més 2 per 2 és igual a 8? Sí, perquè 2 al quadrat és 4 i 2 per 2 també és 4. I sumant-ho tot, quedaria 8. Per tant, només temptejant, ja hauríem resolt aquesta equació de segon grau. Cassius, ja pots passar a la sala de cardio. Pot ser que en algun moment no entenguis alguna cosa i hagis de parar o tirar enrere. És normal, és part del procés d'aprenentatge. Com que no sempre és viable resoldre equacions de segon grau per tempteig, convé saber que existeix també una fórmula per aconseguir-ho. La forma general de les equacions de segon grau és aquesta: ax al quadrat més bx més c igual a 0, on a és diferent a 0. I la fórmula que serveix per resoldre-les és aquesta altra. X és igual a menys b més menys arrel quadrada de b al quadrat menys 4ac partit per 2a. En aquesta fórmula hi ha 3 coeficients: la a, la b i la c. Aquestes 3 lletres representen nombres. Ara tornem a la nostra equació. X al quadrat més 2x igual a 8. Perquè tingui la forma general de les equacions de segon grau, hauria de ser igual a 0. Així, hem de restar 8 als dos costats de la igualtat per mantenir l'equilibri. 8 menys 8 igual a 0. Aquesta és una equació de segon grau completa perquè hi apareixen els 3 termes: el terme x al quadrat, el terme x i el terme independent. En aquest cas, la a, que és el nombre que acompanya la x al quadrat, és 1, perquè quan no hi ha cap número vol dir que és 1. La b, que és el nombre que acompanya la x, és 2. I la c, que és el terme independent, és menys 8. Alerta, que té un menys al davant. Cassius, t'espera la sala de tonificació. Quan sorgeixin dificultats, no tiris la tovallola. Esforça't doblement. Ara que ja sabem com trobar el valor d'x i que tenim clars els valors d'A, B i C, només hem d'anar substituint els 3 coeficients per aquests valors. Menys 2 més menys arrel quadrada de 2 al quadrat menys 4 per 1 per menys 8 i tot plegat partit per 2 per 1. Resolem el que hi ha a dins de l'arrel quadrada. 2 al quadrat són 4, menys 4 per 1 són menys 4 i menys 4 per menys 8 són més 32. I al denominador hi tenim 2 per 1, que és 2. Per tant, quedaria menys 2 més menys arrel quadrada de 4 més 32 partit per 2. Resolem l'arrel quadrada de 36, que és 6. Tot plegat ens queda menys 2 més menys 6 partit per 2. Ara ens aturem, perquè tenim dos valors diferents per la x. Dibuixem una bifurcació.
D'una banda, agafem el valor positiu i tenim menys 2 més 6 partit per 2, que és 4 partit per 2, que dona 2. I d'altra banda, agafem el valor negatiu i tenim menys 2 menys 6 partit per 2, que és menys 8 partit per 2, que dona menys 4. És a dir, en aquest cas, l'equació té dues solucions, 2 i menys 4. Fixem-nos que quan havíem resolt l'equació per tempteig a la sala de flexibilitat, només havíem explorat una possibilitat, x igual a 2. Però ara que ja hem aplicat també la fórmula, veiem que si ho haguéssim temptejat amb x igual a menys 4, igualment ens hauria donat un resultat vàlid. De fet, aquesta equació, x al quadrat més 2x igual a 8, té dues solucions possibles, el 2 i el menys 4. Cassius, sembla que ja estàs preparat pel combat final! Quin és el valor del coeficient b en aquesta equació de segon grau? 5x al quadrat més 8x més 2 igual a 0. A, 5. B, 8. C, 2. I la resposta és... la B, perquè el coeficient b és el nombre que acompanya la x, i en aquest cas és 8. Vine al Gimmates per seguir enfortint el teu cervell matemàtic. Ens retrobem al Supercampus.